Hola, som el curs de Suficiència 1 de Castelldefels. Hem treballat investigant diferents punts d'interès turístic de l'Empunyà per donar a conèixer el nostre entorn. Hola, soc la Mòria. Nosaltres farem el grup de Gavà Vegas. Hola, sóc el Paco. El meu grup s'ha encarregat d'afegir la informació al Google Maps dels punts que hem triat. Parlem de les mines de Gavà, el refugi antiaeri i l'ermita del Brugués. Hola, jo sóc l'Helena i de Vegas tenim l'Ajuntament, el Mur i el Pou del Glaç. Hola, som el grup de Sant Boi, Santa Coloma de Cervelló i Torelles de Llobregat. Soc la Irina i m'he encarregat de fer la visita a l'ermita de Sant Ramon. Hola, sóc la Natàlia i jo us ensenyaré el Teatre Cal Niña i l'Ateneu Sant Boià. Hola, yo soy la Jackie y anirem a veure les termes romanes. Hola, sóc Toni. Avui descobrirem la cripta de la colònia Güell del genial Antoni Gaudí. Hola, sóc el Lluís. Anirem a veure Torrelles de Llobregat, comptarem els 44 pous que hi ha en aquesta població i a més descobrirem la Catalunya en miniatura. Hola, sóc la Dílcia. Nosaltres hem escollit l'itinerari de Castelldefels. Us mostrarem el lloc més interessant al Google Maps. Hola, sóc la Azucena. Parlarem de l'església de Santa Maria i del Casal de Cultura. Hola, sóc l'Helena i parlarem del castell, del teatre i del Parc La Muntanyeta. Hola, em dic Carme i us parlarem de la biblioteca i del Canal Olímpic. Hola, soc l'Antònia i volia parlar-vos de les Torres de Guaita, a la platja de la Pineda i a la ruta de la Tapa. Hola, sóc la Dílcia. Avui us parlaré de la plaça de les Palmeres, el Club Nàutic de Castelldefels i la festa del poble. Desitgem que el nostre projecte us agradi. Us esperem!